a l'Ateneu Cooperatiu Terres Gironines volem contribuir a la difusió i promoció de l'economia social al territori i per això organitzem fires juntament amb els ajuntaments, com per exemple aquesta aquí avui a Palamós, i el que fem és portar una representació de diferents iniciatives com pot ser mobilitat sostenible, finances ètiques, assegurances ètiques, consum responsable o energia verda, per poder donar alternatives a la ciutadania perquè en el seu dia a dia tingui consums responsables, ètics i sostenibles. L'assegurança ètica intenta donar resposta a una pregunta que cada vegada més gent es fa, que és saber què fan les companyies d'assegurances amb els diners que paguem. Bàsicament no s'inverteix en primer en armes, després no s'inverteix en temes farmacèutics, no s'inverteix en temes d'entitats o d'empreses que en teoria treballen aquí però fan les coses a països subdesenvolupats com Sri Lanka, temes tèxtils, etc. Per exemple, les empreses que estan a l'IBEX, la relació salarial és 1,300 i amb una entitat que està dins del segell ètic pot ser 1,3, 1,3,5, 1,4. Quan a vegades pregunten i els preus són competitius, doncs són preus igual que qualsevol altra companyia asseguradora, vull dir, es tracta de demanar pressupost i saber si és competitiu o no en funció del teu. Però el que sí sabràs és que aquells diners teus s'invertiran en economia social. El consum conscient és aquell consum que fem segons els nostres valors i que nosaltres resumim en 3 claus. La primera és consumir menys, la segona clau és consumir sense comprar, no sempre cal comprar i tenim alternatives com la Biblioteca de Palamós, per exemple, seria un gran exemple. I el tercer és, en cas de comprar, comprar amb criteri, i que posar els nostres diners i les nostres energies a llocs que prioritzin la persona, la vida i el medi ambient. Al final, per què la generació d'opcions? Per formar part d'una comunitat que creu que el consum és una eina per transformar la societat i que és més poderosa si la fem col·lectivament. La Cordi és una entitat que aglutina iniciatives que fomenten el comerç just, que fomenten l'economia social i solidària, i intenta articular en un esforç conjunt tot el que són la lluita per al desenvolupament, per entitats que treballen pel comerç just, per les relacions comercials internacionals més sostenibles, i tot l'esforç que està fent des de Catalunya per transformar el model capitalista cap a un model que fiqui les persones al centre. La gent ens pensem que els nostres actes diaris tenen un impacte, però ningú sabem l'impacte que tenen els nostres diners. Llavors, el fet de fer-te de la banca ètica és en el moment en què tu ets conscient de l'impacte que poden tenir els diners en si i quan tu intentes o vols que aquests diners tinguin un impacte positiu. Quina és potser la característica principal de FIARE? Que és una banca cooperativa. Què vol dir? Que tu com a soci pots decidir en el funcionament del banc. Quan es vol treure un nou producte bancari, quan es vol fer alguna acció en el banc, a tu et consulten com a soci en com vols treballar i també, si vols, pots participar molt activament en el dia a dia del banc. Ho pots fer tot online, te'n vas a la pàgina web de fiarebancaetica.com i et posa hágase socio o hágase cliente. Et pots fer client si vols abans de ser soci, provar com funciona, és una banca totalment normal, tens la teva targeta de crèdit, pots domiciliar nòmina, pots domiciliar rebuts, funciona com una banca totalment normal i si et vols ser soci, un cop tens el compte obert, també t'explica com fer-te soci, et fa soci de FIARE i a partir d'aquí és això, un cop ets soci tens aquesta incidència en la presa de decisions del banc. Nosaltres som el grup de sèniors de Sostre Cívic i tenim un projecte, en aquest cas molt innovador i pioner, pràcticament serà el primer de Catalunya, de formar un cohabitatge sènior a Sant Feliu de Guíxols, en diem el projecte Walden 21. És un projecte que no deixa de ser l'alternativa a les residències mercantils, sobretot la gent que fa o que vol fer negoci amb la nostra bellesa. I sobretot, el que diem és que obert al poble de Sant Feliu. O sigui, no volem estar amb una gàbia allà tancadets, sinó que volem incidir tant amb la cultura com la societat de Sant Feliu. Llavors, el model que proposem des de Sostre Cívic
És una interacció entre la cooperativa, que és la propietària de l'immoble, les persones, que són les sòcies cooperativistes que formen part de la cooperativa, i el patrimoni. Les persones són sòcies d'aquesta cooperativa i tenen el dret d'ús, és a dir, el dret d'utilitzar aquell habitatge per poder viure-hi. Normalment aquest dret d'ús és infinit, o és a 95 anys o 75 anys, per tant ens assegurem un habitatge constant i durador en el temps. El crèdit és una entitat del món de les finances ètiques en forma de cooperativa de crèdit, que el que fa és recollir inversions en els països occidentals, diguérem, per ajudar a projectes a països del tercer món de gent que està en situació de dificultat econòmica i que entre aquestes dificultats no tenen accés als crèdits dels bancs normals, diguérem, que és una garantia que els diners tinguin un impacte, no només un rendiment econòmic, sinó un impacte social. Som Mobilitat és una cooperativa sense ànim de lucre que promou la mobilitat sostenible en tots els seus modes, a peu, en bicicleta, en transport públic i, si ha de ser en cotxe, que sigui elèctric i compartit. Sempre, en tots els casos, per agafar el vehicle, per reservar el vehicle, el que necessites és entrar a l'aplicació, que és el gran èxit d'aquesta cooperativa, que tu, a través de l'aplicació, fas la reserva del teu vehicle i quan t'arriba el moment, doncs tu ja el pots obrir amb el mòbil, l'obres, et fiques a dins i a dins tens la clau del cotxe a la guantera i engegues el cotxe.